Ens trobem a la localitat de Fornells de la Selva, concretament a l'assaig de varietats d'ordi, en el qual doncs, hem assajat principalment varietats d'ordi d'hivern i també n'hem assajat doncs, algunes varietats d'ordi de primavera. Aquest any s'ha caracteritzat per un règim pluviomètric i tèrmic doncs, singular. Concretament, en quant a la pluviometria, cal destacar que les primeres fases del cultiu, fins a l'inici d'encanyat, doncs, hi va haver-hi una forta sequera, estesídica en molts casos. Llavors va començar a pluja important i ara, ja en els darrers estadis, tornem a estar doncs, en una situació que es torna a introduir l'estesídic en temperatures doncs, bastant altes. Ens trobem en l'estadi majoritari de gra pastor, ja prop de maduresa fisiològica. Aquest any ha sigut un any on la pressió de malalties ha sigut més aviat baixa, però ara, al final, ja en els darrers estadis, ens està apareguent doncs, moltes taques marrons que en principi associem a Ramularia colocynthi. Estem en una zona temperada on, en sembres de mitjans finals de novembre, és normal sembrar tant varietats d'hivern com varietats de primavera. Començarem mostrant les varietats d'ordi d'hivern més interessants. És una varietat que ja fa més de 15 anys que s'està cultivant i encara té una superfície de cultiu molt important. És un ordi hivernal de dos rengles i que dona produccions molt acceptables, a més amb un pes específic també i una qualitat doncs, molt bona. És una varietat que es va introduir fa prop de 20 anys. És una varietat que també utilitzem de referència i que, en contraposició, per exemple, Meseta, és de cicle més curt i adaptada sobretot a situacions de més sequera, tot i que aquí a l'assaig es pot observar que, degut a la sequera que va haver-hi durant l'afiolament i degut a la seva precocitat, probablement té un nombre d'espigues inferior al que seria habitual. És una varietat que també destaca amb la seva producció i es podem fixar que té una alçada una mica superior a altres varietats. Això la fa que sigui també una mica, probablement, més sensible a la jagú, però una de les varietats que mostra un comportament interessant. És probablement una de les que tenim de cicle més llarg i això vol dir doncs, interessant sobretot en les zones més frescals que poden haver a Catalunya. És una varietat molt productiva, una mica més alta que les altres i probablement doncs, també dels que hagin d'anar seguint. Aquesta és una varietat d'ordi híbrid, que normalment se sembra a una densitat inferior perquè té un major desenvolupament vegetatiu, tiges més gruixudes. Com totes les varietats híbrides, tenen una espiga de 6 rengles i bé, mostra també un potencial de producció interessant i es pot observar el seu desenvolupament doncs, normalment amb unes plantes més altes que molts altres ordis. Saratoga, una varietat d'ordi de dos rengles, de cicle més aviat allargat, això sí, amb bon comportament productiu i també un pes específic interessant. Mostra un bon potencial productiu a moltes zones, tot i que a la zona d'aquí, de l'interior de Girona, sovint es veu afectada per malalties, principalment el mintosporiosi i també a vegades rovell bru. Una de les que mostra un millor comportament és la varietat Scrabble, que té un bon potencial productiu. Això sí, és probablement dintre d'aquest grup una de les d'espigat més tardà, com es pot veure aquí, que encara té un aspecte bastant verd. L'Aureate és probablement la varietat de cicle més llarg o d'espigat més tardà entre les que tenim d'ordi de primavera. Això sí, amb un potencial productiu molt alt que comprovem assaig darrere assaig. També està destacant la varietat Fàtima, que és una varietat doncs, que mostra un potencial productiu doncs, interessant. Ara, a mitjans de maig, ja els ordis ja comencen ja a canviar de color, ja aviat arribarem a maduresa fisiològica. Això sí, ara en un marc d'uns dies que ens està fent molta calor, que hem de veure com afectarà el rendiment.